Qui ens explica cada dia històries personals i properes és la nostra companya de Ràdio Montblanc, la Gemma Bufies. Gemma, bona tarda. Bona tarda, bon dilluns. Bon dilluns. Avui, històries de molta alçada. Sí, perquè avui parlem del cicle de muntanya de la Diputació de Tarragona, que enguany arriba a la seva 16a edició amb el títol Com a fita la superació. El tret de sortida va ser, però, a començaments de mes i acabarà el proper 30 de març. Per això ens acompanya Joan Josep García, que és diputat de Cultura de la Diputació de Tarragona. Benvingut a Carrer Major. Hola, bones tardes. Bona tarda. Podríem afirmar que aquest cicle de muntanya ja està més que consolidat i que ja deu ser una d'aquelles cites ineludibles del calendari cultural de la demarcació. Bé, sí. Els 16 anys que ja portem amb aquesta 16a edició, doncs ho diu tot. Quan un cicle es consolida amb 16 anys consecutius, exceptuant el temps de la pandèmia, i que cada dia doncs, hi ha més reptes i hi ha més gent que ve a veure tot aquest cicle de muntanya, doncs està més que consolidat per resultat. Mm-hmm. Expliqui'ns aquest títol, no?, que emmarca tot aquest cicle, Com a fita la superació. Per què s'han volgut centrar en aquest eslògan? Bé, vull dir, cada any triem un eslògan, no? Per exemple, doncs, l'any 2015 doncs, va ser Dona'm muntanya, que venia a parlar, diguéssim, de les dones, diguéssim, en l'entorn de la muntanya per donar visualització. L'any passat, més que res perquè a vegades assimilem que la muntanya solament és per homes, que és un error molt greu, d'acord? Perquè hi ha grandíssimes alpinistes, diguéssim, de caire mundial que, doncs, per exemple, l'altre dia vaig tenir la possibilitat amb aquest cicle que ara hem inaugurat de doncs, tenir amb nosaltres l'Edurne Passanant, que realment va ser sensacional, diguéssim, el documental que ens va portar una dona que ha fet 14.000, vull dir que poca broma amb l'Edurne, d'acord? Però enguany, doncs, com tu comentaves, com a fita la superació, és per poder donar els valors que són doncs, que és l'esforç, el compromís i la superació, diguéssim. Aquests tres valors són valors que crec que tota persona, home i dona, que realment s'estima la muntanya i que realment fa alpinisme o muntanya o i participa directament o indirectament, doncs són valors que realment els tenen més que assignats. Mm-hmm. Clar, és aquesta cita anual que dèiem, però el públic no sé si és un públic tan especialitzat o també hi ha persones que no són alpinistes o escaladors o aventurers, perquè el perfil dels ponents o de les persones que apareixen en el cicle d'enguany, clar, són perfils molt professionals. Bueno, el que són els que participen, diguéssim, en aquestes activitats en aquest cicle, realment són molt, molt, molt professionals. Però el públic és molt divers. I el públic són gent que doncs, fa molts anys que es fa aquest cicle de muntanya. Gràcies, aquí deixem-ho dir, al Pau Sales i a la Marifé Marchand, que són les dues persones que són les ànimes, diguéssim, des de la Diputació, que porten endavant aquest projecte del cicle de muntanya. I quan consolides un cicle d'aquest tipus, doncs realment el públic és molt, molt, molt divers. L'altre dia, doncs, parlant, per exemple, amb el projecte de l'Edurne, doncs clar, realment l'Edurne no ens venia aquí a explicar els 14-18 mesos que havia fet, sinó ens havia explicat, diguéssim, al Nepal la problemàtica, diguéssim, de les dones amb la muntanya i les dones que realment, bàsicament, els seus drets estan molt limitats. És a dir, aquí venia a explicar l'Edurne més la muntanya, però venia amb un caire més social que pas amb un caire, diguéssim, de competir o d'anar al cim de la muntanya. El que es pot percebre a través dels currículums de tots aquests professionals que intervenen en el cicle és que hi ha moltes aptituds i actituds que ells han assumit i han après amb aquesta experiència professional vinculada a la muntanya que són útils per la majoria de mortals, com aquest esperit de superació, no? De què parlem? Sí, bueno, tu quan veus aquests currículums i quan estàs al costat de prop d'aquesta gent de la muntanya, realment jo els interpreto que són cops que són autèntics extraterrestres. Vull dir, estan curtidíssims, escaladors, gent que realment doncs, ha patit
seqüeles de la muntanya, diguéssim, dits amputats, realment, quan te poses al costat d'aquests personatges, i deixa-m'ho dir-t'ho d'aquesta manera, te'n dones compte de que la muntanya curteix moltíssim, moltíssim. Se n'ha parlat molt. Segurament aquesta majoria de mortals que no arribem a aquestes fites, tenim una gran idealització d'aquestes ascensions i gràcies a la feina que fan professionals com l'Edurne, la desmitifiquem. No? En el cas que comentava d'aquesta conferència inaugural, ella, clar, volia fer palès una situació que passa al Nepal, que hi ha un masclisme molt arrelat. Sí, sí, la veritat és que jo vaig tenir l'oportunitat de vaig inaugurar aquest cicle, vaig inaugurar juntament amb el Pau Sales i vam veure, diguéssim, aquest documental que es deia Chaupadi, que el Chaupadi, bàsicament, perquè tu vegis el que són aquí en el Nepal, les dones bàsicament tenen prohibit pujar a la muntanya perquè és un lloc totalment sagrat, però a més, la dona quan té el període, les treuen de les cases materialment i les fan viure amb una xabola mentre dura els 3 o 4 dies del període. Clar, això realment, tot el que això comporta que visquis en una... Ja són condicions relativament molt fumudes, són condicions molt complicades, doncs no només et treuen, sinó que a més et posen amb una xabola i que amb algunes d'elles s'acaben morint d'intoxicació dels fums, picades d'animals, etcètera. El cicle combina, per si els oients no ho han mirat, no hi han fet un cop d'ull, combina conferències amb documentals. Ara, com dèiem, com que va començar a principi de mes, ja va haver-hi aquesta conferència, hi ha hagut algun passi de documental i curtmetratge, que si vol també ens el pot explicar, perquè un fil conductor potser també seria que passa al Nepal i que també parla d'alguna injustícia, que també una altra cara, no?, del Nepal injust. Bueno, jo no les coneixo tots, perquè tampoc vull dir... Jo sé que, bàsicament, el cicle estan tots els dijous, diguéssim, de març i el dia 21 de març, que és dimarts, van passant diferents cicles i, com tu comentes, diferents conferències i documentals. I el que sí que, per exemple, tenim enguany, com el tenim l'any passat, és el que seria el descentralitzem també els continguts perquè arribin a tot el territori. Això també és una de les coses que, per exemple, l'any passat ja les vam començar a posar en marxa i que realment, enguany també aquest cicle de la 6a edició no està només centralitzat a l'Auditori de Tarragona, sinó que també aquest cicle, per exemple, amb el documental The Wall of Shadow, que és un curtmetratge, aquí també l'han pogut replicar. Aquest curtmetratge el farem el 10 de març a Reus, a la Bisbal del Penedès, el farem el 14 de març i a Amposta el farem el 28 de març. Això ho posem dintre del concepte de la muntanya es mou. Per cert, aquells que ens estiguin escoltant i diguin, ostres, jo em vull saber més de tot aquest programa, si us plau, que facin la consulta en línia perquè ho trobaran tot, i més enllà de les projeccions pròpiament, una oportunitat també per reivindicar figures de l'alpinisme del país. Moltes vegades amb un reconeixement pràcticament nul per part dels mitjans de comunicació. Un moment també per treure's el barret davant de tota aquesta gent que com a fita també tenen la superació. Marc Toralles i Bru Bosom, Gerard Descarrega, Sergi Ricard, Núria Piques... Fer bandera també dels alpinistes del territori, que moltes vegades tenim mitificades grans figures de l'estranger. Sí, bueno, la veritat és que això sempre sol passar, sempre. Nosaltres mitifiquem a la gent de fora i la gent que tenim al costat de casa, entre cometes, la més creient. Per exemple, com tu ara comentaves, per exemple, clavar aquest cicle de muntanya, aquesta 16a edició, doncs el corredor la Núria Piques, diguéssim que és una corredora, bàsicament, campiona del món d'ultra-trail, i que realment és brutal, diguéssim, des de casa nostra. Com també et comentaves, i deixem-ho dir, vull dir, aquella gent que vulgui acostar-se a l'auditori, bàsicament l'únic que té és anar una hora abans i demanar
les entrades són gratuïtes per veure tots els documentals que es fan en l'auditori, i l'únic que tenen que fer doncs, és una hora abans doncs, demanar-les i, evidentment, quan l'auditori queda ple, perquè queda ple gairebé totes les sessions, doncs llavors podem gaudir d'aquest espectacle. Les properes cites seran el dia 16 i el 24, el 21. I de fet, el 21, Eduard, doncs és un reusenc o nascut a Reus, aquest Gerard Descarrega que comentaves. Doncs no sé si mai ha passat per carrer Major, però té un currículum absolutament impressionant. Una persona que es va anar quedant cega de mica en mica i com ha aconseguit èxits dignes de lloança, no? Sí, sí, la veritat és que amb el Gerard ja també, quan va començar a fer aquests cims que comentaves, doncs, a pujar a la Neto o al Montblanc, doncs ell també nosaltres ens va demanar que nosaltres bueno, participéssim en aquests projectes que tenia, que l'acompanyava, crec que l'acompanyava, si no ho dic malament, crec que l'està acompanyant l'Òscar Cadiach amb alguns projectes d'aquest Gerard Descarrega. I doncs, nosaltres doncs, també hi vam participar en aquests projectes per part de la Diputació. Sí, un comú denominador que podem percebre, segurament doncs, qui assisteixi a les conferències potser ho escoltarà, però mirant aquí en el programa, molts d'aquests professionals doncs han tingut la muntanya molt, molt de ben petits gràcies a la família. Expliquen que de ben petits ja caminaven amb els pares hores i hores i aquest vincle doncs és important, no?, de crear aquest vincle amb la natura i amb aquesta resistència que, bé, al final doncs, ells han arribat a assolir aquestes metes impressionants. Sí, l'any passat en un dels documentals van fer, hi havia un escalador que va fer una nova ruta amb una cova per allà, diguéssim, per exemple, pel Nepal, i doncs veies el vincle pare i fill, d'acord? Aquest vincle pare i fill, que realment tu comentes, doncs el fill era el que realment feia la ruta i el pare és el que feia de provisionador, d'acord? Doncs aquests van estar 6 setmanes sota una cova fins que no van aconseguir-ho. I van haver d'anar 3 vegades fins a aconseguir-ho. Per tant, el vincle que es fa pare i fill, en aquest cas, entre la família, realment, quan és que el respecte era mutu, no? Vull dir, tant el pare parlava del fill com el fill parlava del pare, però es veia que la sinergia que hi havia entre tots dos, que la muntanya doncs, havia aconseguit que ells realment aconseguissin aquestes simbiosis entre tots dos. Compartirem tot això a través de les xarxes socials, per allò que diem tantes vegades, que tan sols amb un clic tothom se'n pugui fer una idea. Senyor García, molt ràpid i abans d'acabar, fent referència un momentet de la descentralització de la proposta enguany, més enllà de l'auditori de la Diputació, Reus al Palau Bofarull, també a la Bisbal del Penedès i a Amposta. L'objectiu és, pensant ja en futures edicions, estendre més aquesta xarxa? Bé, com a objectiu, la Diputació de Tarragona, realment el que nosaltres és volem estendre la cultura a tot el Camp de Tarragona, des del que és les Terres de l'Ebre, Camp de Tarragona i Baix Penedès. I llavors creiem que s'han de moure, aquests esdeveniments s'han de moure, perquè si no els tenim tots centralitzats en un mateix lloc i sí que podem fer que la gent vingui a l'auditori. Però si a l'auditori al final ve la gent que ve, has de traslladar, has d'anar amb cotxe, però si tu el que pots fer és traslladar aquests documentals a cada un dels llocs estratègicament, com a l'Amposta, com a l'Isla del Penedès o com a Reus, doncs realment el que fem és apropem la cultura cada dia més a prop de casa dels ciutadans. I també deixeu-m'ho dir que a Reus, al Palau Bofarull, sí que també hi haurà una exposició mentre duri aquest cicle, que seria una miqueta el que és el repàs de les experiències de tots els protagonistes que participen en aquests documentals. Senyor García, hem de marxar a publicitat. Gràcies per fer-nos confiança. Que vagi molt bé. Bona tarda. Bona tarda. Una abraçada.